El nou prelat, Jesús Murgui, entrarà a la ciutat a cavall d'una mula blanca. Bé, però trobar un animal d'aquestes característiques no ha sigut fàcil. Però Pepita, que així es diu la mula, Mariajo, ja està preparada, no, preparadíssima. Està preparadíssima i a més entrenant-se tots els dies per a fer-ho molt bé el dissabte. Au, Pepita, vine, que no tingues vergonya, que has d'estar preparada, que dissabte n'hi haurà moltíssima gent pendent de tu. Mira, Laura, si és repreciós este animal, que blanqueta és. Que bonico, que blanc. No me l'imaginava així, eh? Tan blanqueta, eh? És molt difícil de trobar, fixa't en la careta que fins i tot té les pestanyetes blanques. És molt difícil de trobar un animal així de naixement, eh? Té només 2 anyets i mig. Normalment els mulos, els burros es fan més blanquets com es fan més majors, però no, esta és així de naixement. I a més, es deixa de voler. Ella no és conscient de que va entrar a formar part de la història, part d'una tradició que data de l'any 1566. En aquest any va ser quan la diòcesi d'Orihuela es va independitzar de la de Cartagena i es va marcar aquesta tradició que anem a disfrutar este mateix dissabte, per la qual els nous bisbes entren a la ciutat a lloms d'una mula, tal i com va fer Jesús en Natzaret. A més, és un dia carregat de rituals. El nou bisbe, sempre dina en cocs, dina arròs en costra, després se'n va a l'ermita de Sant Antoni, sí, a l'entrada del poble, i allí li resa el sant i justament abans de pujar a la burreta es veu un suc de taronja de la terra amb dàtils. Després d'aquest suc ja és quan arriba el moment culminant, el moment en què Orihuela esclata en vítols i és quan el bisbe es munta en la burreta per a pujar-se i també escoltat per regidors, per el pertiguero, que és un senyor que veuràs en les imatges, en una perruca i en una pitera. Estem veient-les. Estàs veient-les, entra fins a la porta de l'Olma, que se coneix, està al costat del Col·legi de Santo Domingo, i ell és quan ja fa la seva entrada al casc urbà. Ella no és conscient del paper que juga, un paper importantíssim i que ha sigut possible en part gràcies a la persona de Pepe, que és el seu propietari y que le ha costado muchísimo encontrar una mula de estas características, porque no es fácil. No es fácil, no. Otros obispos han tenido que entrar en burro. Van entrados ya 5 en burro. Y esto se ha conseguido a fuerza de viaje, de trabajo y de poder. Y de negocios, y de negociar. ¿De dónde viene? ¿De dónde viene Pepita? De Córdoba. Hasta Córdoba ha tenido que irse. Sí. Y claro, un animal blanco así de esta pureza... Es que es muy difícil conseguirlo. Lo difícil está en conseguirlo, porque que valga más o menos, pero difícil está es que no nacen bichos de este color. Claro, es uno de cada 100 partos sale así blanquito. Es muy raro, muy raro. Es el guardarán. Pero bueno, ahora la tenemos aquí. Ahora ya la tenemos aquí, la podemos disfrutar y además la cuidan mucho, ¿eh? Sí. Es buena. Cuidado. I a més és molt bona i molt dòcil, que sí. Bueno, la tenim preparada, sí, has de saber, Laura, que tots els dies la entrenen. Tots els dies van a fer això que vaig a fer jo, que este dret, este privilegi que m'he reservat jo mateixa, tots els dies... Només amb la... Ui, que me caic. Amb la catifa persa, no? Algú la munta... Digues, Laura? Que només va amb la catifa persa que veig ahí damunt, no? No porta... Sí, no porta res, no porta res. Igual al bisbe Jesús Murgui li fiquen uns estribos o li fiquen algo més per a que vagi un poquet més còmode l'home, però Pepita estarà ben preparada, perquè tots els dies, com te dic, algú la munta, la porta fins a l'ermita de Sant Antoni, fa el mateix recorregut que este mateix dissabte farà el bisbe Jesús Murgui. Que li té por als animals, jo des d'ací, no sé si estarà veient este directe, però ja l'avise, senyor bisbe, que no tindrà cap problema, perquè és dòcil i molt sociable, Pepita. Mira-la, és un angelet. Segur que sí, després d'haver-la provat tu, estarà més contenta encara.